Jo mateixa m'he vist autocensurant-me a l'hora de crear contingut. Jo faig uns vídeos, per exemple, m'ho he plantejat moltes vegades on està el límit i fins a on puc arribar perquè no me'l fiquin dins el ego, bàsicament, no? Que són coses que abans ni me plantejava. Però el fet que hagi sorgit aquesta censura tan bèstia darrerament te fa veure aquesta por. Te fa por, bàsicament, és el que volen generar, no? Una por. Crec que les arts escèniques sempre han servit com a mitjà d'expressió, haurien de ser sagrades, realment, i totes les arts, directament. Bueno, solo nos queda combatir, seguir combatiendo y seguir utilizando. Nosotros siempre hemos pensado que el teatro tiene que comprometerse con el momento histórico que nos ha tocado vivir. Y Animalario siempre ha sido una compañía netamente de teatro político, porque creemos que tenemos que utilizar el arte como arma de combate contra el capitalismo. Sin demasiadas esperanzas en que el teatro pueda realmente transformar la sociedad, pero ¿qué puede transformar la sociedad? Una revolución, que espero que llegue. Entonces me escabullí hacia la salida y allí, justo enfrente de mí, vi la furgoneta de prensa de la COPE. De una zancada entré, cerrando la puerta tras de mí. Alrededor de una redonda mesa en la que crecían unos micros, se encontraban sentados Monseñor Rouco Varela, Aceves, Zaplana, Rivera, el primo de Rivera, Pedro J, Rajoy, Aznar, Manuel Fraga, Llarena, Maruenda, Soraya, Sainz de Santa María, la Cospedal, y presidiendo aquella reunión, Federico, Jiménez y todos rusos. Al verme entrar, levantaron-se de sus asientos. Moltes vegades les arts escèniques, a segons quins poders, els interessa només com a entreteniment. Habitualment, en aquests períodes de dictadures, per exemple, s'han utilitzat de forma que servissin perquè la gent rigués, sobretot del dèbil, i no del poderós, i en canvi s'haurien d'utilitzar més, en el cas de l'estat espanyol, doncs també per poder denunciar els abusos dels quals ja ens estem una miqueta habituats, que són aquests abusos de poder en quant a retallada de la llibertat d'expressió, en quant a retallada de totes les llibertats, i per tant és el nostre deure com a artistes expressar poèticament la nostra protesta i la nostra repulsa i la nostra denúncia d'aquests poders, no? Duróles poco esa sensación, puesto que acto seguido me puse en posición de salida para salto olímpico de esquí, al mismo tiempo que mi voz lanzaba al aire la mejor consigna inventada por el hombre: ¡libertad de expresión! Una grapada de saliva enmig del cul. Jo girava el cap i bevia el teu sexe, que lluïa tallat de besades. Estàvem enmig de la casa, a l'enfront de la porta, i els pares que arribarien potser ara mateix. És a dir, aquest sistema de muntar la gent i d'enxampar-la per una petita raó, perquè són petites raons. Aleshores, la dansa és el cos, és política. El cos és pura política, des que t'aixeques fins que te'n vas a dormir, no? Tot el ple, que cap erosió del cel ni del temps no serà capaç d'esborrar.